Hem lluitat per sentir-nos còmodes en espais que ens han dit que no ens pertanyien. Que ningú no es cregui amb el poder de tocar els nostres cossos, llevat que nosaltres ho vulguem. Acció! Allà! Que ocupar càrrecs directius no sigui sinònim de sorpresa, sinó de justícia. Ara ens volem lliures i escollim com ens guanyem la vida. I de camí a casa, si ens ve de gust, ens autorregalam flors. No volem ser l'excepció, sinó la norma.